Fa molt i molt de temps, a la cort de l'emperador de la Xina, els ambaixadors dels petits països que volien obtenir el favor de l'emperador li portaven regals. Un d'ells un dia li va portar un regal meravellós. Per aquella època era molt difícil tenir un mirall de qualitat. Li va regalar això, un petit mirall. L'ambaixador li va donar a un dels esclaus de l'emperador perquè li acostés. Molt interessat, l'emperador va treure el nas. Pobre esclau, corrigents, van passegar i el va trencar. Ja es veia amb el cap separat del seu cos. I llavors va començar a muntar. I ell, pobret, va intentar recompondre aquell mirall que se li havia trencat. I va mirar així, així, però això què és? Ah, no, però si m'ha sortit un gat. No, perdoneu, emperador, un moment, de seguida ho arreglo. I llavors va començar a muntar una altra cosa. I d'una altra manera va començar per un altre costat i només amb aquestes 7 peces va i resulta que li diu però sí que et sembla el meu papa. Això no és el mirall d'abans. I així es va començar a muntar peces i peces i dibuixos i dibuixos i l'emperador li va semblar tan divertit i que donava tant de joc que li va perdonar la vida i s'hi va aficionar molt. I així és com va aparèixer el Tangram, un joc de 7 peces. De tangrams n'hi ha molts i de molt diferents. La gran majoria tenen 7 peces. N'hi ha de 4, com el de Melian. Però avui parlarem del tangram més habitual. El tangram de 7 peces té 3 tipus de triangles, un quadrat i un romboide. És un material que està molt bé fer-lo servir a la classe. El que fem normalment és fer que aparegui a la classe. Deixem el material i els nens juguen lliurement. Un cop estan familiaritzats, clar, jo els he dit, se l'ho comentat, ara l'hem d'endreçar i fixeu-vos que la capsa estava en forma de quadrat, heu de fer el quadrat per endreçar-lo. Oh, això no és pas fàcil, fer el quadrat amb totes les peces, però ells van muntant i van provant i al final aconsegueixen endreçar el tangram al seu lloc. Un altre dia tornem a jugar en una altra sessió, també lliurement, i comencen a fer formes i figures. Però una de les coses que els demano és, bé, a partir del quadrat, que ara ja sabeu fer, no sempre ho recorden, però ho tornen a fer, proveu de, movent només dues peces, fer un triangle. Això és tota una proesa, però és molt i molt senzill. Almenys, si ho fas, si saps com fer-lo, és molt senzill. L'altre repte, el tercer repte, doncs a partir d'aquest triangle, movent una sola peça, a veure si fa un rectangle, i seria aquesta. Aquesta és la primera activitat de familiarització amb el tangram. Tu comences de manera diferent, que sí? Sí, a vegades comencen jugant. Aquest comencem igual. I una de les coses que fan a vegades és classificar les peces. I ràpidament classifiquen, agrupen tots els triangles. Però sempre els hi passa una cosa, que descobreixen una peça que no tenen gaire clar com classificar-la. I a partir d'aquí podem començar a posar noms. Llavors hi entra una bonica conversa de quadrilates, paral·lelograms, romboides. Però a vegades, més que classificar, ordenar és una de les grans activitats del tangram. Sí, els hi proposem que els ordenin. Ordeneu les peces, sense cap més consigna que aquesta. Aquestes són claríssimament grans, aquestes són claríssimament petites, i aquí comença a haver-hi una mica de debat. De seguida comencen, uns diuen que això és així, uns altres diuen no, això és al revés. Alguns descobreixen que intuïtivament que aquestes tres són equivalents, tenen la mateixa superfície, perquè ells ordenen per superfície, encara que no hagin donat cap indicació, se l'han ordenat per superfície. També podrien ordenar pel perímetre, calcant així, a sobre d'un paper, o amb una cinta adhesiva de colors, o amb un cordill, i estirant-lo, però normalment ordenen per superfícies. Llavors, la gràcia és, bé, si intuïu que aquestes tres són iguals, com ho demostreu? Llavors surt aquesta cosa tan interessant
que a dins del romboide hi caben exactament dos triangles petits, el mateix que passa a dins del quadrat o a dins del triangle mitjà. Esclar, totes aquestes descobertes les hauríem d'escriure, i comencen a buscar maneres d'escriure que el triangle gran és més gran que... Ui, però això són paraules molt, molt llargues, ens estarem molta estona escrivint. Llavors, igual, estaria bé buscar una forma més reduïda. De seguida, doncs, proposen, doncs, posem una T pels triangles, una T minúscula pel triangle petit, i després hi ha el triangle mitjà. Ai, com ho fem? Doncs, al revés, el que diuen és, busquem, posem una T i una G pel triangle gran, una T i una M pel triangle mitjà, TP pel triangle petit, una Q pel quadrat, una R pel romboide. I amb aquestes lletres ja ens entenem, ja podem fer coses i escriure tot allò que hem descobert. Val? De seguida també veuen, podem escriure equivalències, és a dir, tots han vist que el quadrat val el mateix que dos triangles petits, no? Sí? Podem fer-los i buscar totes les equivalències d'aquest tipus. I a vegades que els mateixos nens, en comptes de buscar això, quants triangles petits és un quadrat, ho poden fer al revés, per exemple, que un triangle mitjà és la meitat d'un triangle gran. Oh, i apareixen fraccions. Mireu, el tangram és un gran material per tenir a l'aula. Una de les coses que a vegades va molt bé és tenir un tangram, aquest és un tangram antic, que té, de quan formes el quadrat gran, no farem. No? Uh-huh. Formes el quadrat gran, la diagonal fa exactament 16 centímetres. Aquest és un molt bon material perquè ens permet, quan volem introduir les àrees, no? Ens permet també introduir el centímetre quadrat. Cada un d'aquests quadrats és un centímetre quadrat. I així podem veure que el quadrat fa realment, vull dir, fa de costat fa 4 centímetres i 4 centímetres. Doncs aquí us deixem el repte. Quantes maneres diferents hi ha de construir quadrats amb les peces del tangram? I com demostraríeu que no es pot construir amb 6 peces?